Uf, quin dia més cansat, amunt i avall sense parar, per fi ha arribat l'hora de dormir, tu. Ja tenia ganes d'agafar el llit. Déu meu. Bueno, abans llegiré una mica aquest llibre, si em puc acabar. I això? La carta dels Reis. Però si no l'he enviat. Déu meu, mira quina hora és. Són les 3 del matí. I ara què faig? El correu de Nou Ordre està tancat a aquestes hores. I em quedaré sense res. Què faig? Pensa. Necessito algú que tingui contacte directament amb els Reis Mags d'alguna forma. Qui d'aquí pot tenir molts contactes? A la rebel·lió. Ja sé. Sí, Spam, perdona que molesti a aquestes hores. Sí, ja sé que són les 3 del matí, però és que resulta que tinc un problema molt greu. Resulta que m'he oblidat d'enviar la carta als Reis Mags. Sí, ja sé que estan molt ocupats en aquests moments, però no tindries tu alguna forma de contactar directament amb ells? Sí? Directament amb webcam? Una televideoconferència? Sí, només m'han mandat per telèfon. Em podries donar el telèfon d'ells? Sí, a veure, 246, 344... Vale, moltes gràcies, Spam, i perdona que em molesti aquestes hores de la nit. Ara què m'ha dit? No tinc número. Un 1? O un 0? Ai, no me'n recordo. Hola? Hi ha algú? Reis Mags? Hola? Eo?